Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Gràcies per ser aquí amb ben dinat, hora dolenta, per tots. Jo us volia, abans de començar, us volia remarcar que precisament la meva exposició serà més, menys acadèmica que les altres que avui heu sentit i sentireu, perquè jo em dedico a la gestió i és l'àmbit en el que treballem a la meva subdirecció. És molt dens els procediments de licitació d'aquesta llei són uns quants, perquè ja sabeu que ha afegit variacions del procediment obert, ha afegit l'Associació per la Innovació. Intentaré explicar-vos pinzellades d'aquests procediments i també us explicarem una mica la situació de la regulació actual dels contractes menors, que també ha canviat, amb una sola línia ens ha canviat bastant. I finalment també us parlaré de la consulta al mercat, les consultes prèvies. Perquè veieu la diversitat, que ja sabeu tots, perquè segur que tots heu fet una ullada a la llei, ens trobem amb uns quants procediments de selecció de contractista. Els que anomenem ordinaris, que serien el procediment obert i el restringit, amb la variant de l'obert simplificat, i el simplificat abreujat o supersimplificat, o no té nom en la llei, però bueno, es pot dir de diverses maneres. I després els procediments que no són ordinaris, sinó que necessiten una causa legal que els habiliti per poder-los utilitzar, que són el procediment amb negociació, el diàleg competitiu i l'associació per la innovació. A banda, hi ha el concurs de projectes, que no és ben bé un procediment de selecció de contractista, però bueno, que també us l'explicaré. Començarem pel procediment obert. El procediment obert és aquell, com tots sabeu, per al qual qualsevol empresari interessat té dret a presentar una proposició sense que es permeti cap negociació en els termes del contracte. És el procediment ordinari de contractació. Els terminis de presentació de proposicions en un procediment obert varien, com sabeu, si es tracta d'un procediment harmonitzat o no harmonitzat, perdó, harmonitzat o SARA, o no harmonitzat o no SARA. No? Quan el procediment no és harmonitzat, és a dir, no supera els 5.548.000 euros en cas d'obres o concessions, o els 221.000 euros en serveis i subministraments des d'aquest desembre, crec que va ser publicada l'ordre ministerial que posa el llindar, hem de publicar l'anunci a la plataforma i els licitadors tenen 15 dies en contractes de servei o subministraments, o mínim 26 dies en obres, concessions d'obres o de serveis, per presentar les seves proposicions. Aquest termini es compta a partir de l'endemà de la publicació de l'anunci a la plataforma. Quan el contracte és SARA, els terminis varien, com tots sabeu. La publicitat a la plataforma i al DOUE, i els terminis són 35 dies de termini general en obres, serveis i subministraments, 15 dies si es va fer l'anunci previ, o 15 dies mínim en cas d'urgència. I pel que fa a les concessions, el termini general és de 30 dies. La reducció només es pot en termini general només opera quan s'accepten les ofertes a través de procediments electrònics sobre digital. El termini en aquest cas es compta des de la tramesa al DOUE. Veieu que no us estic parlant de BOE ni de DOC. Ja la llei no en parla. No és obligatori. Això no vol dir que més endavant no sigui aconsellable, però com a mínim la llei ja no en parla. Les proposicions que presenten els licitadors han d'anar, diríem que com a mínim, amb dos sobres. A veure, un primer sobre amb la documentació que recull el 140. Aquesta documentació es presenta amb el DEUC. Ja hem vist aquest matí que no sempre es presenta el DEUC, però en principi, en un procediment obert normal, va DEUC. Aquesta documentació l'obre a la mesa i l'examina. I si considera que hi ha alguna cosa que s'hagi de rectificar, té 3 dies per corregir aquests defectes esmenables. Si són esmenables, que això també ho ha de valorar la mesa, eh? Aquí la llei diu 3 dies, no diu un màxim de 3 dies, que això fins ara podíem
modular un termini, ara ja no. El segon sobre, si només hi hagués un tipus de criteri de valoració, en tindríem un, però si posem en el procediment criteris que hagin de ser valorats segons un judici de valor i criteris que són quantificables mitjançant la mera aplicació de fórmules, hem de dividir la documentació que servirà per després valorar aquestes propostes en dos sobres. Aleshores, quan el que hem de valorar són criteris com aplicant criteris que requereixen judici de valor, el sobre que fins ara obríem amb obertura pública deixarem d'obrir-lo amb obertura pública. Serà examinat per la mesa, però ja no hi haurà pantomima o obertura pública, perquè allò era una mica ridícul, però bueno, ho fèiem. El tercer sobre sí que s'ha d'obrir amb obertura pública, i aquí, evidentment, prèviament posarem en coneixement del públic quin ha sigut el resultat de la valoració dels criteris anteriors. El termini d'obertura màxim dels sobres és de 20 dies des de la finalització del termini de presentació de proposicions. Es poden sol·licitar informes tècnics per valorar o per verificar que les ofertes estan complint les especificacions tècniques a personal expert. També es poden sol·licitar informes a organitzacions que vetllen per la igualtat de gènere, per les condicions ambientals i socials, als sindicats, a organitzacions empresarials i a organitzacions d'usuaris. És a dir, en línia de la compra pública estratègica, doncs també no estem sols, diguem-ne, podem sol·licitar aquests informes en el moment de valorar les proposicions. La proposta d'adjudicació en un procediment obert no crea cap dret a favor del licitador, la proposta d'adjudicació. Els terminis per adjudicar varien. Tenim 15 dies, sí, només hi ha un únic criteri i aquest és el preu. Sí, en tenim més d'un de criteri. O només un, i aquest només un és el cicle de vida, el termini per adjudicar serà de 2 mesos o el que estableixi el plec. El moment per al qual comencem a comptar aquest termini és des de l'obertura del primer sobre que conté proposicions. Què passa si no complim amb aquests terminis? Doncs bé, podem no complir-los. El licitador pot decidir que aleshores no continua i pot renunciar a la licitació. La primera novetat del procediment obert que introdueix la llei és el simplificat. El procediment simplificat el desenvolupa en l'article 159, els apartats 1 a 5, i en l'apartat 6 desenvolupa el abreujat, simplificat, abreujat. Aquest procediment es pot dur a terme per contractes d'obres, subministraments i serveis que compleixin els dos requisits següents. Que el BEC sigui més petit o igual a 2 milions d'euros per obres o més petit o igual a 100.000 euros per subministraments i serveis. Estem parlant de BEC, per tant, aquests imports els hem de sumar l'IVA. Vull dir que podem licitar per això més IVA, eh? Que cap criteri de valoració, a més, requereixi un judici de valor o, si n'hi ha que requereixin judici de valor, només tinguin un pes del 25% del total o, en el cas de prestacions intel·lectuals, del 45% del total. L'anunci de licitació d'aquests procediments simplificats s'ha de fer a la plataforma i tota la documentació per presentar oferta ha d'estar disponible per mitjans electrònics. A banda d'això, els terminis per presentar proposicions també s'escurcen, 15 dies mínim en serveis i subministraments i 20 dies en contractes d'obra. Els terminis compten des del dia de l'endemà de la publicació de l'anunci a la plataforma. Aquest procediment té algunes especificitats. En primer lloc, els licitadors que es vulguin presentar un procediment obert simplificat han d'estar inscrits al ROLECE o al registre de licitadors de la comunitat autònoma corresponent. No procedeix la Constitució de Garantia Provisional. Per nosaltres això tampoc és cap novetat perquè ja treballem molt així, eh? Presentació de proposicions exclusivament en el registre que es diguin a l'anunci. No val presentar a qualsevol dels registres habilitats, sinó que aquell que es digui l'anunci. La presentació d'una declaració responsable, allò que comentàvem aquest matí, aquí no sembla que sigui el DEUC. Sobre aquesta declaració haurà de
tractar sobre la representació, la solvència, les autoritzacions, la no inclusió en causes de prohibició de contractar i la disposició de mitjans de tercers amb compromisos d'UTE i sometiment a tribunals espanyols en cas d'empresa estrangera. En principi hi ha d'haver només un únic sobre de proposició amb tota la documentació, llevat que hi hagi criteris que requereixin un judici de valor, que llavors implicarà dos sobres. Si hi ha criteris de valoració que requereixin aquest judici de valor, la valoració de les ofertes la faran els tècnics de l'òrgan de contractació en un termini màxim de 7 dies i es llegirà en obertura pública de l'oferta quan s'avaluïn l'aplicació de les fórmules. A veure, això, si fa no fa, ja és com el procediment ordinari. El termini per presentar la garantia i tota la documentació que servirà després per poder formalitzar el contracte és de 7 dies i en aquest procediment no s'estableix reducció per urgència. A més d'aquestes reduccions de terminis i de condicions per licitar, la llei en el 159.6 estableix una altra possibilitat encara de reduir més o de simplificar més la tramitació del procediment obert. Per contractes amb el BEC més petit o igual a 80.000 euros en obres i per més petit o igual a 35.000 euros en subministraments i serveis, llevat de contractes amb prestacions de caràcter intel·lectual en els quals no podrem aplicar aquest procediment, podem utilitzar el procediment obert, simplificat, abreujat. Aquí els terminis de presentació es tornen a escurçar, mínim 15 dies hàbils a comptar des de l'endemà de la publicació de l'anunci a la plataforma i 5 dies si el que estem fent és adquirir compres de béns de corrents disponibles al mercat. No cal acreditar solvència, o sigui que aquí hi ha encara menys. L'oferta es presenta en un únic sobre o arxiu electrònic que no s'obre en obertura pública. I la valoració només es pot fer aplicant criteris quantificables per mera aplicació de fórmules previstes al plec. En aquest cas, la tramitació s'ha de fer amb dispositius informàtics. Cal garantir que totes les ofertes s'obren després d'haver acabat el termini de presentació i mitjançant aquests dispositius electrònics. Per tant, tots a treballar ja amb el sobre digital perquè això és imprescindible per poder fer servir aquest procediment. Tota la documentació, tant les ofertes rebudes com la valoració, tota la documentació de l'expedient ha d'estar disponible mitjançant mitjans informàtics a partir de que es notifica l'adjudicació. No procedeix en aquest cas la garantia definitiva i la formalització del contracte es preveu que es pugui fer amb la mera acceptació de la resolució d'adjudicació. Abans d'acabar amb els procediments oberts, obert, simplificat, abreujat, recordar que a l'àmbit de les administracions de Catalunya tenim el decret llei del qual ja ha parlat abans l'Anna. Des del punt de vista de les mesures de gestió eficient que es preveien en l'article 8 d'aquest decret, hem de dir que són gairebé totes plenament vigents, llevat del punt 8A, quan parla d'aquests llindars de 60.000 i 200.000, perquè això sí que ha quedat superat per la llei. La resta són vigents. El que passa és que també hem de dir que segurament la llei ja en preveu algunes que probablement s'assolapin, vull dir que no ho sé, quan anem a fer un procediment hem de veure si ens encaixa o no ens encaixa en cada cas. Les hauríem de repassar, com a mínim. Aquest quadre que us he posat aquí ve a ser un resum de quin tipus de procediment obert podem triar segons el valor estimat del contracte. Passem al procediment restringit. El procediment restringit és un altre dels procediments ordinaris. Aquest, com sabeu, és un procediment que utilitza dues fases. Una primera fase en la que qualsevol empresari interessat té dret a presentar una sol·licitud per participar en una licitació que hagi estat convocada mitjançant anunci. Passada aquesta primera fase de selecció, l'administració, si les empreses que han presentat sol·licitud compleixen amb els requisits de solvència, pot convidar a que presentin posteriorment la seva proposició. Aquí una de les novetats que hi ha és que es poden establir primes
o bé compensacions per les despeses que puguin tenir les empreses que es presenten quan es tracta de contractes de serveis que requereixen algun desenvolupament que pot tenir un cost de cara a la presentació de la licitació. Aquí tampoc es pot negociar res, igual que en el procediment obert. En aquests dos procediments, l'administració té clar el que necessita i demana que li presentin proposicions. El que potser no té clar en un procediment restringit, o sí que té clar que no és el contracte que s'ha de desenvolupar no és senzill i per la qual cosa necessita empreses que tinguin una solvència probablement superior a la que demanaríem en un procediment obert. Aleshores, per això utilitza aquesta via de la preselecció d'empreses. Però, en principi, aquí no es negocia res. La llei preveu que aquest és el procediment especialment adequat per l'adjudicació de contractes de serveis intel·lectuals d'especial complexitat. Tornem a tenir un concepte jurídic no indeterminat, perquè això també, com dèiem aquest matí, doncs caldrà un informe que especifiqui clarament això, si ho és o no ho és, per al·ludir a aquest procediment i fer-ne servir un altre. I també especifica que és el procediment ordinari per l'adjudicació de concessions de serveis especials d'aquells que estan establerts o llistats en l'annex 4 de la llei. En el procediment restringit, els terminis per presentar sol·licitud d'un contracte harmonitzat són d'un mínim de 30 dies, a comptar des de l'endemà de la tramesa de l'anunci al DOE i 15 en cas d'urgència per obres, subministraments i serveis. En contractes no harmonitzats, el termini mínim són 15 dies a comptar des de l'endemà de la publicació de l'anunci a la plataforma. Quan ja hem passat el procés de selecció i anem a presentar proposicions, els terminis són de mínim 30 dies a comptar des de la data de tramesa de la invitació escrita o 10 en cas d'urgència o publicació prèvia de l'anunci previ del DOE. En cas de presentació telemàtica, les ofertes es podran reduir en un termini general de 30 dies, en podrem reduir en 5 dies. En cas de concessions d'obres i serveis, la reducció del termini general només es pot fer si es presenten les proposicions per via telemàtica. I els contractes no harmonitzats, el mínim és de 10 dies a comptar des de la data de tramesa de la invitació. Què és important del procediment restringit també? Doncs que en l'anunci s'han de fer constar aquells criteris objectius i no discriminatoris que es faran servir per seleccionar l'empresari que serà convidat a la licitació. I també el nombre mínim i màxim que es convidarà després. Aquí la llei, i això ja ho veureu que ho va repetint, perquè ara jo a partir del procediment restringit, quan us parli del procediment amb negociació, quan us parli de l'associació per la innovació, veureu que van fent variacions dels mateixos temes, que un cop s'ho ha llegit tot pensa, i per què no van fer un sol procediment i van posar casos possibles? Perquè realment s'assemblen molt. Doncs aquí comença una de les coses que després es va repetint, i és que en principi en un procediment restringit hi ha de quedar un mínim de 5 empreses seleccionades. Però si no en queden tantes, es pot continuar. Jo no sé per què ho posen, la veritat. Llavors, en qualsevol cas sí que diu la llei, però es pot continuar, però com a mínim s'ha de garantir que hi hagi competència efectiva entre elles. Per tant, com a mínim n'hi ha d'haver dos, digo jo, perquè amb una de sola competència no. I no es podrà convidar, i això també és una obvietat, a empreses que puguin presentar la seva oferta quan no s'han presentat o quan no han presentat sol·licitud per licitar o quan no han reunit els criteris de solvència que es demanaven en els anuncis. Fins aquí us he explicat procediment obert, obert simplificat abreujat, restringit. Ara començo amb la licitació amb negociació. A veure, procediments amb negociació ja en teníem. No és una novetat que tinguem procediments amb negociació. El que sí que és una novetat és com ara la llei recull aquesta negociació que, explica una mica de què va, una mica, i com s'ha de fer. També després tindrem els nostres dubtes a com ho fem, però ara per ara la llei ho recull. Com sabeu, una administració, un poder adjudicador, pot agafar i intentar escollir l'empresa que li farà una feina a través d'un procés de negociació amb un o més diversos candidats. I això només es pot fer quan la llei ens ho permet. En aquest cas, quan el 167 i el 168 de la llei ens ho permetin. Hi ha causes previstes, taxades, i són aquestes les úniques que es poden fer servir. La llei parla de dos
parla de dues coses quan parla dels procediments amb, de licitació amb negociació. Parla del procediment de licitació amb negociació, que jo aquí poso plan, i parla del procediment negociat sense publicitat, que aquest ja, aquest nom ja en sona, no? Però hem de pensar que no estem fent... O sigui, que la llei aquí ha intentat abandonar la pràctica del procediment negociat nostre, que era, bueno, tres ofertes... Bueno, no, això que miro, bueno, quatre coses... Ui, m'has de negociar, bueno, torna'm a fer l'oferta i baixa-la una mica, perquè no. Aquí realment es pretén que hi hagi negociació. I jo crec que amb el procediment que dibuixen el 169, bueno, serà difícil que no n'hi hagi, perquè és que si no, no es podrà complir amb el que diu la llei. Una altra cosa que també és divertida de la llei, que diu que aquests procediments requereixen anunci de licitació, llevat del procediment negociat sense publicitat. Bueno, però està bé que ho digui, no fos que algú tingués un dubte. Les causes habilitants per procediments amb negociació són les que us deia, estan recollides en el 167. Són diferents de les causes habilitants de negociació sense publicitat. Són diferents, no coincideixen. Aquestes causes, a més, després serveixen per un altre procediment, ja us l'explico, i el curiós és que quan vulguem fer una licitació amb negociació, haurem d'emmarcar el contracte dintre d'una d'aquestes causes, si no, no ho podrem fer, però aquestes, les que ens permeten negociació amb publicitat, serveixen per qualsevol tipus de contracte. Mentre que les que són per negociació sense publicitat, us he fet el quadrit aquí, que espero no haver-me equivocat, que varien. És a dir, tu pots fer un negociat sense publicitat quan no s'hagi presentat cap oferta adequada, cap sol·licitant de participació, cap sol·licitud adequada en oberts o restringits, en qualsevol contracte d'obres, serveis, subministraments, concessions d'obres o concessions de serveis. Però, si es tracta d'adquisicions en mercats organitzats, bueno, aquí és normal que sigui només en subministraments, no? Però, per exemple, hi havia la imperiosa urgència no serveix per les concessions d'obres ni concessions de serveis. I aquí la llei va dient, bueno, doncs al final vaig pensar, faig un quadre, ho veurem més clar. Però bueno, no té més. El que sí que és comú a tots dos, aquestes dues variants de procediment amb negociació, és a quin ha de ser el contingut dels plecs i quin és el procediment de negociació. El contingut dels plecs ha d'expressar els aspectes econòmics i tècnics que hagin de ser negociats, la descripció de les necessitats que té l'òrgan de contractació, la descripció de les característiques exigides per al subministrament, obra o servei que s'hagin de contractar. Quin serà el procediment de negociació que es seguirà? Que ha de garantir sempre la transparència en aquesta negociació, la seva publicitat i la no discriminació dels licitadors que hi intervinguin. Els elements de prestació d'objecte del contracte que siguin requisits mínims i els criteris d'adjudicació. Això ho ha de dir el plec. Pel que fa al procés de negociació, hem de tenir en compte que aquí manlleva la part de la primera part del procés de selecció del procediment restringit. Per tant, aplicarem els articles 160 i 164. I aquí diu, bueno, i en aquí els candidats mínim 3. Però també, si no s'arriba a 3, també es pot continuar. Sempre que no hi hagi... Sempre que es compleixin les... És a dir, aviam, perdoneu, deixeu-me que us ho llegeixi. Si no s'arriba a aquest nombre, es pot continuar, però no es pot convidar, bueno, això ja és obvi, que no es pot convidar a ningú que no hagi presentat la seva sol·licitud o que no compleixi les condicions de selecció. Fixeu-vos, aquí diu que es pot continuar i no està parlant de que es compleixi el mínim de competència entre empreses. Aquí ja no ho diu. Per això que va fent variacions en totes les... en tots aquests procediments. El procés de negociació estableix que poden haver fases successives i podem anar reduint les ofertes a negociar. Durant la negociació, els licitadors han de rebre un tracte igualitari i no discriminatori. S'ha d'informar als licitadors no exclosos de la negociació dels canvis
en les especificacions tècniques que es vagin produint o de la documentació que s'incorpori a l'expedient, i en aquest cas s'haurà de donar un nou termini perquè presentin una nova oferta revisada. No es negocien, com he dit abans, ni els requisits mínims ni els criteris d'adjudicació. S'ha de deixar constància de les invitacions rebudes, de les ofertes rebudes, perdó, de les invitacions cursades, de les ofertes rebudes i de les raons per les quals hem acceptat o rebutjat alguna oferta, i de les avantatges que s'han obtingut en la negociació. Per tant, aquí l'òrgan de contractació o el tècnic que porti la contractació haurem de fer un informe que formarà part de l'expedient amb tota aquesta informació. Un cop que s'hagi conclòs, s'han de complir amb les normes de confidencialitat, la llei va repetint això en tots els procediments, pràcticament. Un cop conclòs el procediment de negociació, s'informarà a tots els licitadors i se'ls tornarà a donar un termini comú perquè puguin o bé revisar les seves ofertes o presentar una oferta nova. Al final d'aquest procés, la mesa donarà per conclosa la part de negociació, comprovarà que les ofertes rebudes compleixin els requisits mínims que es demanaven en el plec i aplicarà els criteris de valoració. I un cop fet això, passarà la proposta a l'òrgan de contractació que haurà d'adjudicar. Si hi hagués algun licitador amb oferta admissible que volgués demanar informació, se li ha de donar en un termini de 15 dies i només ens podrem negar a donar aquesta informació si ens trobem en un dels casos del 155.3 que parlen per raons d'interès públic, per raons de no perjudicar interessos comercials o la competència lleial. Tornem a trobar-nos amb frases que seran difícils, que són, com sempre, conceptes jurídics indeterminats. Quines especificitats té el negociat sense publicitat? Doncs primera, que només el podem fer servir quan concorren les causes del 168. Segona, es tramita igual que l'altre procediment amb negociació, a través del que diu l'article 169, i l'únic que no té publicitat. I en aquest procediment, si només hi participa un candidat, la llei diu que la mesa o l'òrgan de contractació, sempre que sigui possible, haurà de negociar els termes del contracte amb aquest candidat. Això és una mica diferent, que per això us ho poso aquí, del que deia la directiva, o que diu la directiva 2014-24 en el seu article 29.4. Aquí la directiva permet que no hi hagi negociació quan només és un licitador. Què vol dir sempre que sigui possible? Potser es pot entendre que no és possible, però aquí la directiva no cal que ho justifiquis, no? Mentre que sempre que sigui possible en algun lloc s'haurà d'especificar o justificar que no ha estat possible negociar. Diàleg competitiu. Tampoc és un procediment nou. El diàleg competitiu ja l'hem fet servir a CETIDI, no? Sí. Crec que l'actual sistema de CETIDI va anar per aquí. El diàleg competitiu a ningú se li escapa que no és un procediment molt usat, almenys en el nostre entorn és complicat també, perquè tots aquests procediments que se'n van del procediment obert i del menor, la veritat és que són complicats tots. Aquí ens trobem amb un òrgan de contractació que té una necessitat i no acaba de saber què necessita o com ho ha de fer, per on hem d'anar. I aleshores el que es fa és establir, a través d'una mesa especial de diàleg, dirigir un diàleg entre els candidats que se seleccionaran prèvia sol·licitud, no? És a dir, s'anuncia l'obertura d'un diàleg competitiu, els interessats s'hi presenten i s'obre aquest diàleg, que servirà per després, sobre la base del que es conclogui en aquest diàleg, per després presentar oferta. Per tant, requereix anunci de licitació, en el qual, ja us deia, qualsevol empresa interessada hi pot presentar una sol·licitud juntament amb tota la informació i documentació per la selecció d'aquesta empresa que s'hagi sol·licitat a través d'aquest anunci per part de l'òrgan de contractació. Només es pot fer servir el diàleg en els casos... La llei diu que es pot fer servir el diàleg en els casos del 167. Ara no ho sabria dir-ho, si només o a més, en els casos del 167. Es preveu que també es pugui compensar els participants del diàleg per mitjançant l'establiment de primes o compensacions a tots o a alguns si han tingut despesa en la presentació de les seves propostes.
L'òrgan de contractació, per tant, mitjançant un anunci, ha de donar a conèixer quines són les necessitats que vol satisfer i ha de fixar els requisits i criteris d'adjudicació. Aquestes dades poden estar recollides en un document descriptiu que no es podrà canviar un cop s'hagi fet públic. Per tant, aquí no parlem de plec, parlem d'aquest document descriptiu, però bueno, és de suposar que hem de tenir una informació bastant similar a la que podríem tenir en un plec de clàusules administratives particulars o tècnica. El que passa és que, com que no sabem o l'administració no coneix exactament l'abast d'allò que necessita, lògicament no entrarà en detall. S'aplicaran algunes, en aquí no totes, les normes del procediment restringit de la selecció i com a mínim ha de quedar 3 participants. No permet aquí, no es permet que es continuï si no en queden 3. Es poden preveure fases successives i també reducció de solucions. Durant el diàleg també s'ha de donar un tracte igualitari a tots els licitadors. No podem donar informació a un licitador que el pugui posar en situació preferent respecte dels altres. També hem de respectar les normes de confidencialitat. I bueno, un cop determinada la solució o solucions que hagin de ser adoptades, la mesa declara tancat el procés de diàleg. Aleshores, procedirà a la invitació per part de la mesa a tots els participants, les solucions dels quals hagin estat acceptades perquè presentin una oferta sobre la base del que s'ha tractat en el diàleg. Un cop presentades les ofertes, s'apliquen els criteris d'adjudicació establerts a l'anunci. La mesa pot demanar aclariments, inclús pot negociar alguna part de les ofertes, sempre que no es canviïn substancialment els elements que siguin essencials. I un cop la mesa hagi acabat de valorar, tornem a estar en situació de presentar-li a l'òrgan de contractació la proposta d'adjudicació i aquest haurà d'adjudicar. Aquest sí, el procediment per l'Associació per la Innovació sí que és un procediment nou a la llei que no teníem en el text refós i que bueno, forma part d'aquestes normes de contractació estratègica encaminada a l'obtenció de productes innovadors. Té la finalitat d'aconseguir desenvolupament de productes, serveis o obres i la seva possible compra ulterior. Perquè aquest procediment el que fa és associar-se, l'administració s'associa per aquest desenvolupament innovador i en el final de la primera fase d'aquest procediment de desenvolupament si veu que realment cost-benefici és interessant tirar endavant i adquirir el producte que s'ha desenvolupat, continuar, si vol o si no vol, no continua i no l'adquireix. Per tant, és un procediment clarament de partenariat en el que l'administració va de la mà del soci o socis que fan aquest desenvolupament. La normativa que hem d'aplicar en aquest procediment de selecció depèn de les fases. Si estem en la fase d'investigació i desenvolupament, es regirà per les disposicions reglamentàries que s'estableixin. Per tant, aquí no tenim encara reglament, però sí que diu per les normes establertes al plec i per les normes del contracte de serveis supletòriament. Per tant, si hem de tirar endavant un d'aquests procediments mentre no tinguem reglament, doncs tenim manera de fer-ho. No podem dir que no podem fer perquè no tenim reglament, sinó que podem dir en el plec, especifiquem com ho farem i també podem utilitzar les normes del contracte de serveis de forma supletòria. I després, la segona fase, ja la d'adquisició de les obres, serveis o subministraments, aquestes es regiran per les normes de cada un dels tipus de contractes que es tractin. Us deia, hi ha dues fases, el desenvolupament i l'adquisició del bé o servei. Però hi ha una fase prèvia, que és la fase de selecció. La fase de selecció està descrit en la llei en el 178 i 179. Qualsevol empresari pot presentar una sol·licitud de participació en resposta també d'una convocatòria de licitació. Els terminis de presentació, com sempre, varien. Si estem davant d'un contracte harmonitzat, són 30 dies a comptar des de la data tramesa a l'anunci de licitació i si estem davant d'un contracte no harmonitzat,
és un mínim de 20 dies a comptar des de l'endemà de la publicació de l'anunci a la plataforma. El procés de selecció dels candidats, que seran seleccionats per ser invitats, és similar al procediment restringit. S'apliquen els criteris objectius de solvència relacionats amb àmbits d'investigació o de desenvolupament. Aquí sí que hauríem, és obligat que la solvència tingui, que es requereix en els licitadors que després convidarem a participar, tingui a veure amb el desenvolupament o l'àmbit de la innovació que volem tirar endavant. Aquí també es limita amb un mínim de 3 les empreses que quedin seleccionades. Es preveu, igual que en el diàleg competitiu, perquè així ho diu l'article 327, que la mesa sigui una mesa especial per a aquest tipus de procediment. I en aquesta mesa s'ha d'incorporar persones especialment qualificades en la matèria de la qual estem intentant tirar endavant el desenvolupament. En el plec s'ha de determinar quina és la necessitat que volem satisfer i quins són els requisits mínims de tots els licitadors i les disposicions aplicables en el dret de propietat intel·lectual i industrial. Això és normalíssim. Si anem a treballar junts per desenvolupar algun producte farmacèutic o sanitari, normalment d'allà segur que hi ha drets d'autor i drets de propietat intel·lectual al final. Doncs això ha de quedar ben especificat en el plec, qui tindrà aquests drets, com s'inscriuen, què se'n deriva de tot això. El contracte s'adjudicarà mitjançant el criteri de la millor relació preu-qualitat. Aquí la llei ja ens diu quin és el criteri que hem de fer servir, tampoc ens deixa més marge. Es negocien les ofertes inicials i totes les ofertes presentades ulteriorment, llevat que es disposi d'una altra manera, és a dir, com que ja també hem d'establir com anirà aquest procés de negociació, doncs podem anar variant oferta, però sempre que estigui previst en la licitació. El que no es negocia mai, com sempre, els requisits mínims ni els criteris d'adjudicació. També podem negociar en fases successives i reduir el nombre de licitadors, fins a 3. Durant la negociació, com sempre, també s'ha de donar tracte igualitari, no podem donar avantatge a ningú amb informació que els altres no coneguin, i també hem de respectar les normes de confidencialitat. Per tant, per això us deia jo que hi ha uns trets que es van repetint que no es podien haver escrit d'una altra manera. Un cop hem passat aquesta primera fase, ja hem seleccionat el contractista perquè ja l'hem seleccionat per criteris i perquè ja ens ha presentat una solució que ha acceptat l'òrgan de contractació. Aquest contracte té una vida que també té 2 fases, no? La fase de desenvolupament de la solució i després la fase d'adquisició. Quan ens associem per la innovació, aquesta associació s'estructura en fases successives. És a dir, haurem d'haver previst seqüències de procés d'innovació i investigació. Aquest desenvolupament va tenint fites que es van complint. Aquestes fites que es van complint s'han d'anar avaluant quin és el resultat que s'obté i si s'està complint o no s'està complint. Aquestes tasques, els licitadors, que ara ja són adjudicataris o socis, les cobren, tenen dret a cobrar per les prestacions que facin. El que passa és que en aquest transcurs d'aquest desenvolupament l'administració pot trobar que o no s'arribi a la, o que el desenvolupament ens porti per un camí que o és massa costós o no és ben bé el que es pretenia, o per qualsevol motiu pot arribar a la conclusió de que no continua aquell desenvolupament. Aleshores, quan això es produeix, no tenen els socis dret a ser indemnitzats per allò que podrien haver acabat de fer i no han fet, perquè l'administració decideix fins a on arriba. I mentre dura tot aquest procés, òbviament es manté el deure de la confidencialitat. Després, acabat aquest procés de desenvolupament, ens trobem en què hem d'avaluar, l'administració ha d'avaluar els nivells de rendiment i els costos i si resol de procedir a continuar o no continuar. És a dir, hem acabat el desenvolupament i ens dona un resultat que aquell prototip o aquell servei és exorbitant en costos, si s'ha d'adquirir. I no acabaria servint per allò que preteníem en un inici, perquè cost-benefici no ens interessa. Doncs, aleshores,
aquí s'haurà acabat, no continuarem. Però també pot ser que l'administració consideri que aquell prototip, aquell desenvolupament, pues, realment interessa, ha sigut interessant, hem posat al mercat un producte innovador i l'adquirim. Doncs aleshores haurà de licitar d'acord amb els, la tipologia dels contractes que adquiri, o sigui, obra, servei o subministrament. Si són de tractes successius, poden arribar a durar 4 anys. Cal que hi hagi proporció entre el valor estimat de les obres, els subministraments i els serveis. És a dir, això és la idea que es va repetint sempre. Si el desenvolupament aquest ens porta a una cosa hipercara que no té recorregut o no s'ho pot permetre l'administració o a X, no s'hauria de continuar amb l'adquisició. L'altra figura que recull la llei i que ja recollia l'anterior llei és el concurs de projectes. El concurs de projectes no és estrictament un procediment de licitació, perquè el que requereix és una licitació posterior, però ens diu ara la llei que és un procediment encaminat a l'obtenció de plànols, projectes, principalment en els camps de l'arquitectura, l'urbanisme, l'enginyeria i el processat de dades a través d'una selecció que fa un jurat. A veure, plànols, projectes, principalment en aquests camps. Bueno, jo quan ho vaig llegir vaig pensar, ai, doncs ja no podrem fer un concurs d'idees, doncs no sé, per si volem, no sé, adquirir una obra d'art o tal. Jo crec que sí, en teníem parlant-ne que sí, que no només és per plànols d'arquitectura, urbanisme, enginyeria o per processos de dades, sinó que la paraula projectes pot tenir un significat ampli i la paraula principalment vol dir que també accessòriament es podria fer d'una altra manera, no? Com us dic, és un procés encaminat a l'obtenció d'idees. Posteriorment s'haurà de fer la licitació. Si aquesta licitació es vol que sigui un procediment negociat sense publicitat, doncs s'haurà d'haver previst en l'anunci de convocatòria del concurs. Hi ha dos tipus de concurs. Els que s'organitzen en el marc d'un procediment d'adjudicació d'un contracte de serveis, en els quals eventualment es preveu que pugui haver premis o pagaments, o aquells concursos de projectes amb premis o pagaments directament ja previstos. Sí que diu la llei que s'haurà de fer servir aquest procediment, el concurs, quan es vulgui contractar la redacció de projectes arquitectònics, d'enginyeria i d'urbanisme que revesteixin especial complexitat i quan els contractes de redacció d'aquests projectes complexos es contractin juntament amb prestacions complementàries i la direcció d'obra. Que si es tracta de contractar-los conjuntament amb prestacions complementàries i la direcció d'obra, queda clar. Quan revesteixin especial complexitat, tornarem a estar en que en l'informe de justificatiu del contracte haurem de, del procediment aquest, del concurs, haurem de justificar bé que això és realment molt complexa i requereix un concurs. El concurs no es regeix tampoc per plec, es regeix per les bases que es posen a disposició de tots els que puguin estar interessats. S'ha de publicar la licitació del concurs i també el seu resultat. Això tampoc és diferent dels contractes, perquè els contractes els licitem, els publicem i també els hem de publicar el resultat. Les fases del concurs. A veure, es preveuen que es vagin limitant candidats conforme van passant el transcurs del concurs. Tindrà com a mínim dues fases, però n'hi poden haver més. La primera és la selecció mitjançant els criteris objectius de quins són els candidats seleccionables. I després, en la segona fase, que és la de presentació de les propostes dels seleccionats. Aquesta fase hi pot haver subfases i es poden anar reduint. També han de quedar aquí només mínim tres seleccionats. El jurat, aquí no hi ha mesa, és un òrgan encarregat de la selecció dels plànols o els projectes que li semblin millors en relació al conjunt dels presentats. Els membres del jurat són persones físiques. Si els concursants necessiten tenir una acreditació professional, doncs han de ser arquitectes o enginyers, almenys dues terceres parts dels membres del jurat també han de tenir aquesta qualificació professional. Les decisions del jurat són autònomes i independents.
trien els projectes presentats de forma anònima, sobre la base dels criteris que s'han indicat en l'anunci de licitació. Aleshores, ha de fer constar en un informe el jurat signat per tots els membres la classificació dels projectes, del primer a l'últim. I un cop adoptada aquesta decisió, el jurat ho comunica a l'òrgan de contractació per tal que aquest adjudiqui el concurs de projectes. És a dir, el concurs de projectes quedarà adjudicat i després vindrà la contractació, la licitació, si, per adquirir el resultat final d'aquest concurs. Ara ja no us explico cap més procediment de selecció. Ara ja us explico aquesta novetat de la llei, que són les consultes preliminars del mercat. Però abans d'entrar, fem un repàs. Passem obert, obert simplificat abreujat, procediment amb restringit, i aquests són els quatre procediments ordinaris. Després tenim els no ordinaris. Licitació amb negociació, amb aquelles dues modalitats, amb publicitat i sense. Diàleg competitiu, associació per la innovació i, finalment, el concurs, que, com us deia, no és ben bé un procediment de selecció. Al final us explicaré els menors, que és el procedimiento de selecció que fem servir i que començarà a ser més difícil de fer servir. Bueno, fem servir molt els oberts, no diguem mentir. Fem servir bastantes coses. A veure, la llei preveu en el seu article 115 que quan un òrgan de contractació o una administració no tingui més, no sàpiga ben bé per on tirar o tingui interès en posar en alerta el mercat, pugui fer allò que la directiva ja recull en els seus articles 40 i 41, que és les consultes preliminars del mercat. El motiu? Doncs per preparar correctament una licitació d'un contracte, per informar els operadors econòmics dels plans que té l'administració i perquè es puguin preparar per estar a punt, per concórrer, no fos que licito i després no ve ningú, o per rebre assessorament en el transcurs d'aquest procediment de licitació. Com aquí, doncs, al mercat, a experts, a autoritats independents, a col·legis professionals i, excepcionalment, a operadors de mercat. Com es fa aquesta consulta? Doncs mitjançant publicació d'un anunci previ a la plataforma. Allí hem de dir quin és l'objecte de la consulta, quan iniciem la consulta i la denominació de qui hi pot participar. També hem de publicar a la plataforma les raons que han motivat l'elecció de l'assessor que finalment ha seleccionat l'administració perquè l'ajudi a tirar endavant aquell procediment posterior. I s'haurà d'elaborar un informe motivat sobre les actuacions practicades de forma que formarà part de l'expedient. També l'haurem de publicar a la plataforma en el mateix lloc que després publicarem els plecs. Per tant, aquesta consulta preliminar al mercat implicarà màxima transparència, perquè en el fons és una pràctica que jo entenc que és bona per l'administració perquè l'ajuda està connectada amb el que hi ha, però també és una pràctica de risc, bueno, perquè aquí sí que és difícil, bueno, és molt fàcil que hi pugui haver tants contactes que al final hi hagi pràctiques col·lusives, per exemple. En fi, s'ha de garantir sempre la confidencialitat de les solucions aportades per als altres participants en la consulta, si hi ha més d'un participant, i no impedeix la posterior intervenció, com ja us ha dit, em sembla que era l'Anna, d'aquestes persones que han participat en la consulta podran després presentar-se en l'ulterior procediment de licitació. Clar, hi ha límits, perquè no han de tenir l'efecte, aquesta consulta al mercat no ha de tenir l'efecte de falsejar la competència, no poden vulnerar els principis de no discriminació i transparència, no poden concloure en una definició de contracte tal i tan explícita que limiti la concurrència, doncs mira, no sé, l'únic que m'ha presentat en la consulta. I no pot comportar la introducció d'avantatges tampoc en la licitació dels consultats. Menors. Bueno, com tots sabeu, el contracte menor és aquell per al qual una administració pot adjudicar directament
a qualsevol empresari que tingui capacitat d'obrar i estigui habilitació professional per, fer, per dur a terme la prestació. Només, fins ara només calia, bueno, quasi que segons la llei, doncs presentar la factura, com aquí diu. La llei, no la normativa de la Generalitat de Catalunya. A Catalunya tenim altres lleis que ens posaran una mica més de tramitació, i després a tots els departaments que treballeu amb GEC i fins suposo que el TEC, doncs ja, si no poses més papers que en la simple factura, no fas un menor, això segur. La novetat de la llei sobre els menors, n'hi ha diverses. La llei, si veieu aquestes diapositives, és que parla dels menors a tot arreu. Jolín, per no haver-lo tractat com amb un sol epígrafe, aquí jo quasi que ho hagués fet, perquè dius, bueno, los contratos menores, esto, esto, esto. I no, el 131, el 118, el 154, el 63, el 29, doncs per ser un contracte tan petit, déu-n'hi-do. El valor estimat d'aquests contractes, que ara teníem fins a 50.000 en obres i fins a, bueno, 49.999,99 i 17.999,99, ara passa a 39.999,99 i 14.999,99, és a dir, més petit de 40 en obres i més petit de 15 en subministraments i serveis. Diu la llei, aquests contractes han de portar un informe de l'òrgan de contractació, perquè veieu que també aquí, a veure, l'òrgan de contractació, jo aquí crec que el que vol dir és de la unitat promotora, perquè l'òrgan de contractació serà el que adjudicarà, però bueno, és igual. Allò que dèiem també de que aquesta llei, igual que feia l'altra, per no repetir, a lo millor, perquè no quede massa repetitiu semànticament, no sé, a vegades et descol·loca. L'informe motivant la necessitat del contracte. Aviam, jo no sé en l'àmbit local, tampoc sé en l'àmbit del sector públic, però en l'àmbit dels departaments de la Generalitat de Catalunya això ja no és una novetat. Nosaltres ja fa temps que fem aquest informe i que cada vegada hem anat desenvolupant informes més detallats en contractes menors, almenys parlo per experiència en el meu departament. Requereix l'aprovació de la despesa, òbviament, la inclusió de la factura en l'expedient. I en els contractes d'obres, això tampoc és cap novetat, requereix el pressupost i en el seu cas el projecte i informe de supervisió si l'obra afecta l'estabilitat, la seguretat i està encaitat. Bueno, aquí la novetat és això que ve aquí sota, que diu, s'ha de justificar, se suposa que en l'informe, que no s'està modificant l'objecte del contracte per evitar les regles generals de contractació. Vamos, que t'està dient que no pots fer menores, tres menores per no fer un obert. Bueno, això ja està positivitzat. També ho deia abans, el reglament de contractes ho diu, no sé si és l'article 25 o l'article 32, però el reglament de contractes ja posava límits a la contractació menor. El que passa és que el reglament de contractes deia això, i també deia que no podies repetir un contracte amb el mateix objecte, amb el mateix contractista. I ara, segona línia, diu, s'ha de justificar que el contractista no ha subscrit més contractes que individual o conjuntament superin els llindars. L'òrgan de contractació comprovarà el compliment d'aquesta regla. Per tant, bueno, això no opera quan siguin contractes establerts en el 168A2, que em sembla que és la imperiosa l'exclusivitat. Però sí, això què vol dir? Això vol dir que només podem fer un contracte menor amb un licitador o més d'un, però que sumats no impliquin 15.000 euros o 40. És a dir, no ens podem passar de llindar. L'objecte del contracte aquí ha desaparegut. O sigui, no és que jo faig un contracte menor perquè clar, jo he contractat amb una empresa que té múltiples objectes socials, no? Corte Inglés, ara vaig a comprar sabates i després el Corte Inglés em fa els viatges. Els viatges no és un bon exemple perquè van per una altra via, però un cop arribem al llindar amb un proveïdor per al qual ja hem de fer un procediment obert, no podrem contractar més aquell proveïdor per òrgan de contractació.
Clar, això a l'administració local ens posa els pèls de punta, no? I a l'administració de la Generalitat de Catalunya també, perquè, per exemple, un departament com el de la presidència, que és petit, té diverses unitats, té un òrgan de contractació, però diverses unitats, o el que nosaltres anomenem centres gestors. Aquestes unitats poden fer contractes menors amb un proveïdor el mateix per conceptes que no tenen per què ser similars. Doncs ja no podrà ser això, perquè l'òrgan de contractació haurà de vetllar que un cop haguem arribat a 15.000 o a 40.000, ja ningú més podrà fer aquest un contracte més. Clar, això la veritat és que és una mica un... Això sí que és un canvi de paradigma i que no me digan lo contrario. Aleshores, què vol dir això? Això vol dir que la planificació, aquesta paraula que no tenia cap sentit per ningú, ha de començar a tenir sentit i ha de començar a operar. Els departaments, els ens locals, el sector públic, potser hauríem de començar a pensar d'un any per l'altre quins són els contractes que hem de tirar endavant i començar a veure doncs quina de les unitats li convé més poder contractar amb un o altre contractista i, per tant, perquè com no el podrem repetir, és a dir, planifiquem. I a més d'això, planifiquem bé i fem procediments oberts. El que passa és que, esclar, recordeu, hi ha el simplificat abreujat, sí, sí, d'acord, però tots porten plec, eh? Tots van a l'assessoria i tots passen per la intervenció. Aleshores, evidentment, hi ha una feina prèvia en aquests procediments oberts simplificats que o es planifiquen o tampoc ens serviran de massa. Aleshores, parlant amb la Direcció General de Contractació, dèiem que, clar, aquesta limitació del contracte menor el que ens aboca és potser explorar altres vies, com anava, sistemes dinàmics de contractació, que jo avui no us explico, homologacions, sí que haurem de canviar una mica la manera de treballar. Segurament, no, ja hi ha molts òrgans de contractació que estan prou preparats i perquè ja controlen molt la contractació menor. El fet d'haver-la de tramitar a través d'un tramitador electrònic ajuda molt a controlar aquesta contractació. La llei també ens parla de la publicitat que han de tenir aquests contractes. Tampoc és una novetat que els contractes menors hagin de ser publicats, perquè la llei de transparència ja ens ho deia amb totes les lletres i totes les lleis de transparència que tenim. Potser l'única novetat aquí és que ens demanen que publiquem la durada del contracte. En l'àmbit de l'administració de la Generalitat, que treballem amb aquest sistema electrònic de contractació, aquestes dades per als gestors passen directament al registre públic de contractes i després passen al web de la transparència. Per tant, no afegeix un plus de feina de la que ja teníem. La durada. Aquí també hi ha certa controvèrsia. No pot ser superior a un any. I llavors, aquí no estic d'acord amb la Direcció General de Contractació. Perquè diu, vol dir un exercici pressupostari. Un any són 12 mesos, no un exercici pressupostari. Un any són 12 mesos. Clar, què vol dir això? Doncs pots tenir un plurianual menor? Sí, l'altra cosa és, vale la pena, francament, perquè la feina que dona fer un plurianual, un es pregunta si no valdria la pena potser fer un procediment obert simplificat, perquè a última hora un procediment menor s'adjudica només pel preu, perquè no hi ha gran cosa més, no? Et presenten un pressupost, t'agrada, creus que t'ho farà bé i tires milles. Doncs fem un procediment simplificat, abreujat d'aquells que no necessiten gaire cosa més. Clar, si fem això, hem d'haver pensat bé, hem d'haver fet un ple, hem d'haver pensat una mica i hem d'haver treballat abans. No hi ha més, eh? Hem de treballar abans, no hi ha més. Hem de fer com en el mundo de la moda. Sí, és que és així, jo ho dic sempre, i tothom que em coneix ja ho sap. Pues ja, ara hauríem d'estar pensant amb els biquinis. I a l'estiu amb els abrics, perquè... No, perquè ara ens presenten unes coses a les passarel·les i dius, uf, quin fred. Però és que clar, allò ho han de vendre quan toqui. Doncs nosaltres hem de tenir els contractes a punt per quan s'hagin d'executar. I no poden ser prorrogats, normal, perquè són petits i això sí que no té cap sentit.
Altres coses a tenir en compte dels contractes menors. Pues això, que no cal la formalització, que la llei preveu per la perfecció dels contractes. Això ja ho sabíem. Bueno, ara ho diu en tres articles, fíjate. No es pot contractar personal mitjançant un contracte menor de serveis, vaja, i tampoc mitjançant un procediment obert, entenc jo, perquè personal, vamos, contracte personal. Llavors, tramesa de dades al Tribunal de Comptes o al Registre Públic de Contractes, pues, també s'han de passar aquestes dades, ja ho sabeu, però això tampoc és cap novetat, de fet, la llei ja ho recollia. En l'àmbit local, la llei preveu que no cal fiscalització dels contractes menors ni recepció en contractes menors d'obres. Jo sí que no conec gens l'àmbit local, però a l'administració de la Generalitat de Catalunya sí que és cert que ja no tenim fiscalització prèvia, però la tenim a posteriori. Cosa que us haig de dir, que a mi que ens enfadem amb les intervencions, però el control a posteriori ha posat sovint sobre la taula la repetició constant de proveïdors. Ha anat bé. Ha anat bé perquè ens ha ajudat a ser una mica més íntegres en la contractació menor, perquè clar, el primer que hem de complir tots els que estem davant de la contractació és intentar ser el màxim íntegre possible. Al qual cosa us convido que mireu el codi que tenim, perquè és interessant. Una altra especificitat del contracte menor, que tampoc és una novetat, és que podem fer subscripcions a revistes, publicacions, contractacions, d'accessos a informacions, és a dir, bases de dades, pàgines web, bé, a través del contracte menor, sigui quin sigui el seu import, llevat que no sigui harmonitzat. I quan ens trobem en l'àmbit dels poders adjudicadors, no administracions públiques, també l'article 1318 els comenta que diu que poden procedir a l'adjudicació directa per llindars inferiors a 40.000 i a 15.000 si es tracta d'obres, concessions de serveis i obres, 40.000 euros, i subministraments o serveis. A l'administració de la Generalitat de Catalunya, us recordo que, a més de la normativa que ara tenim en la nova llei de contractes, tenim la llei 16-2008, de 23 de desembre, que ens parla en el 45 quins són els òrgans de contractació en contracte menor, i en el 46 ens deia quin és el procediment. Aquí ben bé no coincideixen, però quasi, a última hora és el mateix, s'ha de seguir un procediment mínim amb un contracte menor. També tenim, també en l'àmbit de l'administració de la Generalitat de Catalunya, i que no aplica al món local, la llei de mesures que acompanyava la llei de pressupostos de l'any passat, que ara tenim prorrogada, quan en el seu article 159 ens diu un parell de coses. Una, que els contractes menors, és a dir, que hem de contractar via contracte menor les tasques d'assessorament, treballs tècnics, ponències, peritatges o similars que realitzin en el si d'un membre d'òrgan col·legiat, és a dir, un òrgan col·legiat ja no li podem pagar una assistència, li hem de fer un contracte menor si allà fa una feina que ha de ser pagada. Això ja ho diu el 159, ho heu de tenir en compte. Però també deia, o diu, el 159, i per mi, després d'analitzar-ho molt i pensar que no, però al final he arribat a la conclusió que sí, aquest diu que l'informe que quan fem un contracte menor per a més de dos, és a dir, que cal informe justificatiu per a més de dos contractes amb el idèntic objecte i un sol any. Clar, jo pensava, no, però si ja no cal, perquè el de l'objecte, com no podrem repetir, perquè no podem repetir contractista, no, sí podem repetir contractista, fins que arribem als 40.000 o fins que arribem als 15.000, podem repetir contractista. Pues, molt bé, pues podrem repetir contractista, ho haurem d'explicar en l'informe justificatiu i haurem de penjar aquest informe justificatiu a la plataforma i al portal de la transparència. I en el cas que durant 3 anys, o sigui que anem repetint contractes menors un any darrere de l'altre, cosa que de facto es carrega la no possibilitat de prorrogar un contracte menor, perquè si el vas repetint és com si l'haguessis prorrogat, doncs l'article 159 també preveia que si això passava s'havia de justificar i també penjar aquest informe a la plataforma. Jo primer pensava sincerament que almenys la primera part d'aquest article ja no era aplicable, doncs sí, hem de pensar en tot, hem de pensar en que no podem repetir contractista i en que hem de penjar la pàgina a la plataforma i a la pàgina web de la transparència aquests informes sencers, que ja, jo encara no ho he pogut fer perquè bueno, hem començat ara a controlar quins són els expedients que s'han repetit durant 3 anys i tal. Bueno, doncs això ho heu de tenir en compte.
i ja està.